Respecte tant a lectures com a amistats, jo penso que són moltíssimes, probablement molt més les lectures que no pas les amistats. Potser comença per les amistats, la que més em premta a mi mateixat ha estat l'amistat amb Joan Fuster, el qual vaig conèixer, doncs, jo era bastant jove, jo, si no recordo mal, tindria 19 o 20 anys, quan vaig conèixer Joan Fuster, i tant la seva personalitat, com també alguns dels llibres que per aquella època feia poc havia publicat, són en principi les coses que més em van influir, si més no, per dedicar-me en part a escriure en la meva llengua, és a dir, en el català, en el català de València, el valencià. I els llibres que em van influir en aquell moment, jo recordo que van canviar prou la meva manera de veure les coses, va ser Figures de temps i El descrèdit de la realitat, dos llibres escrits en els anys 50 per Fuster, i era a finals dels 50 quan jo els vaig llegir, que em van fer adonar que en la meva llengua es podien dir també coses molt interessants. Jo fins aquell moment, no sé per quina raó, bo, suposo per l'època que vivíem, pensava que les coses interessants només es podien dir en altres llengües, és a dir, el francès, potser l'anglès, que jo apenas sí coneixia en aquell moment, en espanyol, però no pas en valencià, en català. Fou el descobriment de la llengua gràcies als estudis penetrants, als assajos de Joan Fuster. Obres, també moltíssimes, segur que molt més que persones. Jo diria, en primer lloc, van impactar molt els poemes de César Vallejo, els de Neruda, i grans novel·les com La muntanya màgica, de Thomas Mann. Altres obres de Thomas Mann poden ser, van dirigir en certa manera, la meva dedicació a la literatura, i, com no, en aquella època també, tant les novel·les com els assajos, com el teatre d'Albert Camus i també de Jean-Paul Sartre. Pel que fa als esdeveniments, en primer lloc, pues, sense dubte, fou la lluita antifranquista en la qual vaig participar, em vaig veure involucrat. L'any 62, com a conseqüència de les vagues d'Astúries i de la participació en vagues i en moviments estudiantils i obrers a la ciutat de València, vaig estar empresonat, vaig ser condemnat per 2 anys de presó per un tribunal militar i per una vinculació de manera directa, però directa, amb el Partit Comunista. Sense dubte, aquests anys de presó, els anys subsegüents, en certa manera, conseqüència també o relacionats amb la presó que vaig passar a Àfrica, fent el servei militar, també van, lògicament, condicionar. I després, altres esdeveniments d'aquest tipus, doncs, el viatge als Estats Units, on vaig estar residint gairebé 8 anys com a professor de literatura espanyola, i algun viatge també a Amèrica Llatina, particularment a l'Equador, són, jo diria, aquells fets concrets que d'alguna manera han influït en la meva existència.